El joc és l'exposició que presenta l'artista andalús Alfonso Albacete a la Galeria Marlborough. Un joc entre el pintor i l'espectador que no et deixarà indiferent. L'exposició romandrà oberta fins al 12 de març de 2016. L'horari de visites de la sala és de dilluns a dissabtes de les 11 del matí fins a 7 del vespre. Me gusta mucho porque es muy colorista, muy vital, me recuerda a un Sorolla moderno, ¿no? Me gusta cómo trabaja las perspectivas, el color, la luz, los planos. No son, aparentemente parecen muy planos, pero hay mucho volumen y mucho juego entre todo lo que... Me gusta el concepto que tiene, de manera de ver su mundo, ¿no? Es un mundo aparte. Ves muchos mundos además, en un cuadro puedes ver 3 o 4 escenas diferentes. Al fin y al cabo l'arte contemporani és un reflejo de tot el que estem vivint. En definitiva, jo soc la que escollo els artistes que exposen aquí, evidentment doncs, em sembla un pintor molt interessant, a més té un treball molt complex, la seva pintura té, com comentàvem ara, moltes capes, i això fa que presenti sempre treballs molt personals i singulars, llavors sí m'agrada molt. Abans tenia una seu al carrer València i allà sí que vam exposar aquest artista, una altra sèrie de pintures, però amb aquesta nova ubicació sí que és la primera exposició. Aquest artista sobretot el que fa és una reflexió sobre la pintura i sobre l'acte de pintar. Llavors el joc és diríem, les diferents capes que quan mires les seves pintures hi pots trobar referències a la història de l'art, referències en paisatge. Quan em refereixo a la història de l'art vull dir a diferents moviments, a diferents artistes. Després també hi ha moltes referències al que parlàvem, aquesta reflexió sobre què és ser pintor, què és fer una pintura i com la rep l'espectador. També trobem referències al lloc d'exposició, la pròpia galeria d'art, de fet es representa aquest mateix espai on estem, i tot això és un joc, un joc entre l'artista i el que mira.